Què és l'Eixample Nord? L'Eixample Nord de Vilanova i la Geltrú és l'àmbit delimitat al sud amb la Ronda Ibèrica, al nord amb la carretera C31, a l'oest amb la carretera de l'Arboç i a l'est amb el sector urbanitzat del Llimonet. La superfície del sector correspon aproximadament a un terç de la ciutat actual. L'any 2009, el Consell General del Consorci de l'Eixample Nord va designar guanyador del concurs d'idees un projecte que preveu la construcció de més de 7.300 habitatges, gairebé 60.000 metres quadrats de sostre comercial i uns 408.000 metres quadrats de sostre per a activitats industrials i de serveis, o el que és el mateix, una nova ciutat dins de la ciutat. Necessitem desenvolupar ara l'Eixample Nord? La població de Catalunya ha disminuït aquest 2014 un 0,5% respecte al 2013 i les xifres demogràfiques indiquen als darrers anys, com a l'estat espanyol, una tendència a la baixa originada per la crisi econòmica i el retorn de més de 72.000 estrangers al seu país d'origen. Segons l'últim estudi realitzat per l'IDESCAT, el 2011 es van xifrar 3.348 pisos buits a Vilanova. La xifra varia si consultem les dades de la companyia d'aigües, que va comptar el mateix any 1.551 habitatges buits. A aquests pisos buits hi hem d'afegir els blocs a mig construir i la gran quantitat de solars i barris fantasma, com l'Eixample de Mar, Sant Jordi 1, el Llimonet 2 i 3, la Carrerada o Solicrup, que romanen a l'espera d'edificar milers d'habitatges. Si alguna cosa hem d'aprendre de la bombolla immobiliària és que l'habitatge no pot ser un refugi pels especuladors. Hem de construir el nombre d'habitatges necessaris per la població i penalitzar aquelles persones i empreses que utilitzen el dret bàsic a l'habitatge com a inversió, fet que provoca una pujada artificial del preu dels habitatges. L'any 2006 es va signar un conveni a 3 bandes entre l'Ajuntament, l'Institut Català del Sòl i l'empresa immobiliària Subirats Berenguer. Aquesta última era la propietària de gairebé tots els terrenys a la Platja Llarga. Segons l'acord, Incasòl intercanviaria amb Subirats Berenguer els terrenys a la Platja Llarga per terrenys en altres punts del país. Per la seva banda, l'Incasòl es comprometia a cedir els terrenys a la Platja Llarga a la ciutat per declarar-los zona verda, sempre i quan l'Ajuntament els traslladés l'aprofitament de la Platja Llarga a raó de 2,4 metres quadrats a l'Eixample Nord per cada metre quadrat a la Platja Llarga. La data límit per fer aquesta permuta és a finals del 2016, després de que hi hagin hagut diverses pròrrogues. Segons el conveni, si no es compleix la data, l'Incasòl o Subirats Berenguer podrien construir a la Platja Llarga. Ara bé, l'Incasòl ja ha permutat amb l'empresa bona part dels terrenys i té la resta dels terrenys disponibles per fer-ho. Per tant, l'Incasòl podria completar la permuta demà mateix i treure Subirats Berenguer de tota aquesta operació. Potser a l'Incasòl ja li va bé mantenir l'empresa enmig per poder amenaçar amb una possible construcció a la Platja Llarga. D'altra banda, els acords a 3 bandes justifiquen el desenvolupament del projecte de l'Eixample Nord, incloent l'edificació de l'esperat nou hospital. La demanda ciutadana de que la capital del Garraf compti amb aquest equipament sanitari és històrica i justificada, pel que no ha d'estar vinculada de cap de les maneres a la urbanització de la Platja Llarga o a la construcció d'un subsector de l'Eixample Nord. Hi ha alternatives. Què proposem des de la CUP Vilanova? Des de la CUP de Vilanova i la Geltrú volem aturar immediatament totes les actuacions relacionades amb l'Eixample Nord. Creiem que no és necessari ni a curt ni a mig termini el seu desenvolupament urbanístic. En cas que en un futur el creixement de la població ho reclamés, caldria plantejar-nos aleshores la projecció d'aquest sector junt amb d'altres ja urbanitzats, com el de Sant Jordi 2. Avui és cabdal pressionar a l'Incasòl i a la Generalitat per tal que acabin de fer les permutes que resten amb Subirats Berenguer i que cedeixin els terrenys a la Platja Llarga per a que esdevingui un espai natural protegit. Des de la CUP reconeixem el deute que té la ciutat amb l'Incasòl, provocat principalment per les males decisions urbanístiques que s'han pres en les últimes dècades a la ciutat. Però cal recordar que l'Incasòl és una empresa pública, propietat de la Generalitat, que hauria de vetllar pel bé general
i que no hauria de ser un agent especulador al territori. No permetrem que ens construeixin un enorme barri fantasma a canvi. Compensarem a l'Incasòl, a l'Eixample Nord, però ho farem quan la ciutat necessiti créixer per aquesta zona. Cal replantejar el model urbanístic a Vilanova i la Geltrú, adaptar l'execució d'obres noves a l'espera d'una necessitat real de nous sostres o sòl industrial. Apostar per l'economia productiva i no caure de nou en centrar l'economia en el sector de la construcció. A la ciutat li cal una reconversió econòmica en altres sectors productius i no especulatius. Per tot plegat, fem pressió. No perdem el nord.